Aquí disfrutant a tope d'aquesta volta. Vamos! Aquí disfrutant i sofrint alhora. Vinga! Vagi bé! Som-hi! Vas! Creiem que Menorca, des d'aquest punt de vista, és molt amable, perquè a poc que guaitem a la costa, els paisatges ja són fantàstics. A poc que anem als interiors i trepitgem usinars i pinars, marines d'interior, també tenen uns paisatges fantàstics. Per tant, això és un repte que surt sol. La novetat d'enguany és la mateixa que els altres anys, és a dir, que cada any canviem les rutes. Enguany hi ha molta gent que diu que serà un dels anys més durs dels darrers, seguríssim. Des dels inicis de la volta, els pioners que van començar amb la Volta a Menorca BTT ja van fer que els voluntaris anessin vestits de vaca d'una forma bastant distintiva que permet a qualsevol participant identificar-los molt fàcilment. Aquests caminets i la vista, això no té preu. A donde nos falta molt, per aquí va. Impressionant, és digne de fer-ho.